Passem al repte número 2, que es titula Promoure la digitalització i l'accés als continguts dels museus. Ens l'explicarà l'Òscar González, que és cap de l'àrea de conservació i col·leccions del Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya. Així doncs, Òscar, tens la paraula. Gràcies, molt bon dia a tothom i gràcies per convidar-nos en aquest challenge de museus, que crec que serà molt positiu, que segur que sortiran coses molt interessants per tots nosaltres. Bé, els museus tenim tasques encomanades molt específiques en la preservació i la conservació del patrimoni que requereixen en molts casos de desenvolupaments tecnològics a mida. Per això és indispensable que els desenvolupadors i els museus establim un diàleg permanent per tal que les noves eines tinguin un impacte real i efectiu en el dia a dia dels nostres equipaments. El que no es coneix no es valora ni es conserva. Per tant, una de les missions dels museus no és només conservar, sinó també fer visible i donar a conèixer l'abundant patrimoni que custodien les nostres col·leccions. En aquest àmbit, la tecnologia multiplica les possibilitats de difusió, alhora que permet una millora dels processos interns dels equipaments museístics. És imprescindible, doncs, aprofundir en l'ús d'Internet i en les funcionalitats que proporcionen les noves tecnologies per millorar la visibilitat i el coneixement de les nostres col·leccions. Tanmateix, en un entorn de recursos escassos, com és en general el de les institucions culturals i en particular l'entorn dels museus, és necessari que aquestes eines també permetin aprofundir en la cooperació entre museus diferents, per tal de buscar sinergies i treure el màxim profit dels recursos disponibles, potenciant les nostres capacitats i els nostres projectes. També necessitem actualitzar els nostres mitjans i adaptar-nos als nous llenguatges per tal d'augmentar la nostra presència social i explicar i comunicar cada vegada millor la importància i l'ús que se'n pot fer del patrimoni. Els museus sense parets són una vella aspiració al sector. Metafòricament parlaríem de museus transparents, completament oberts a la ciutadania, per comunicar d'una manera més directa i més flexible, que permeti a més una millor adaptació a entorns canviants. La tecnologia actual podria fer realitat d'aquesta aspiració i això passa invariablement per potenciar la visibilitat del patrimoni que custodiem i arribar a més gent, per més canals i amb més mitjans. Hem de poder facilitar millor la transició de la informació des dels mitjans de documentació als mitjans de difusió d'exposicions, adaptant-nos a nivells de coneixement diferents per interessar a diferents tipus de públic d'una manera accessible, àgil i intuïtiva, a cop de clic, diríem. Els usuaris han de poder deixar també de ser subjectes passius per esdevenir subjectes actius que puguin no només gaudir del patrimoni a través del coneixement purament intel·lectual, sinó també a través d'una experiència viscuda, el que implica incorporar vies noves d'aproximació al patrimoni. Un exemple d'aquest tipus d'aproximació, fent servir la tecnologia, és el que possibilita la manipulació d'objectes digitals en 3D o als entorns de realitat virtual. D'altra banda, en un entorn de forta competència en activitats de lleure i culturals, els museus han de ser capaços de captar l'atenció dels ciutadans, posant un èmfasi especial en el públic jove. Per això cal adaptar els nostres canals de comunicació i els nostres recursos expositius i de difusió utilitzant llenguatges actuals i que a la vegada facin valdre el fet diferencial dels museus respecte a d'altres equipaments culturals, un fet diferencial que rau precisament en les nostres col·leccions. I la pregunta que cal respondre, òbviament, és com millorar aquesta digitalització, com millorar la gestió, la compartició, la consulta i l'accés a les col·leccions entre museus i entre els museus i els usuaris. Doncs en aquest repte número 2, nosaltres us proposem 5 línies de treball. En primer lloc, necessitem sistemes ràpids i de menys cost econòmic per la digitalització en 3D i per la realització de fotografies d'alta resolució. Escurçar els terminis de digitalització i abaratir els costos associats són aspectes crucials per permetre que sigui possible fer un ús intensiu d'aquests objectes digitals en termes de documentació, conservació i també d'exposicions. En segon lloc, necessitem sistemes de documentació totalment en línia, més flexibles, que permetin incorporar fàcilment i de manera intuïtiva nous llenguatges i funcionalitats en la documentació de les col·leccions.
Aquests nous sistemes de documentació han d'estar oberts a incloure fitxers multimèdia i objectes 3D que siguin completament funcionals sense la necessitat d'haver de sortir de l'entorn del sistema de documentació. Necessitem també administrar i gestionar en xarxa i, per tant, de manera compartida, els tesaurus que fem servir, que utilitzem en la documentació de les col·leccions. Aquesta és una necessitat molt concreta. Els museus ara mateix documentem aïlladament camps dels nostres inventaris a través de tesaurus particulars, quan aquests camps són comuns a totes les bases de dades de tots els museus. Ara mateix estem fent un esforç per sincronitzar els tesaurus de totes les xarxes temàtiques de museus, però no tenim una manera, que no sigui manual, de mantenir aquesta sincronització de cara a futur. Per això necessitem una eina que ens permeti gestionar en línia els tesaurus que fem servir. Aquesta eina hauria de permetre gestionar diferents tesaurus, definir diferents perfils d'usuari i establir fluxos de treball per gestionar, actualitzar i sincronitzar aquests tesaurus amb els sistemes de documentació de cada museu, fent-ho a més d'una manera dinàmica i compartida amb el mateix Departament de Cultura. Necessitem també capes d'agregació de col·leccions en línia, capes d'agregació a diferents nivells, és a dir, poder oferir als usuaris la possibilitat de fer cerques transversals entre els fons de diferents museus o fins i tot entre els fons de tots els museus de Catalunya. En un futur, per què no, també es podrien incorporar altres institucions culturals, educatives o d'investigació, com podrien ser els arxius, les biblioteques o les mateixes universitats. No cal dir que en aquestes capes d'agregació es podrien introduir tota mena de funcionalitats que permetessin millorar i proposar noves estratègies de cerca per a la descoberta del patrimoni. I finalment, caldria desenvolupar plataformes i mòduls propis que possibilitin portar a terme projectes de museografia completament en línia, sense instal·lacions físiques. Mòduls pensats per exhibir patrimoni digital nadiu o patrimoni físic prèviament digitalitzat. Ja existeixen galeries d'art especialitzades en art exclusivament digital, però els museus encara estem un pas enrere. Aquests mòduls, per tant, podrien preparar el camí per la constitució d'un veritable museu digital, que finalment fes possible el vell somni de crear un museu sense parets, que tingués una forta presència a internet i que permetés desplegar en línia i de manera flexible totes les activitats d'un museu, incloses, evidentment, també les exposicions. L'objectiu del repte és, doncs, que els museus deixem de ser illes d'informació i de coneixement per convertir-nos en parts d'un territori compartit, on sigui possible establir noves i més potents vies de comunicació entre els museus i entre els museus i la ciutadania en general. En el cas concret del teixit museístic català, no només calen aquestes vies de comunicació i compartició de la informació, sinó també, com heu vist, eines que permetin una veritable gestió de la informació de manera compartida entre els diferents museus i entre els museus i altres actors culturals. Per últim, m'agradaria dir que també cal incorporar nous llenguatges i noves funcionalitats al discurs, ho acabem de veure, però el repte en aquest sentit és doble, perquè les hem d'incorporar sense fer que la tecnologia sigui en si mateixa la protagonista d'aquest discurs. No hem d'oblidar que la tecnologia no ha de ser una finalitat en si mateixa, sinó un mitjà, una eina per apropar el contingut de les col·leccions, ja siguin físiques o digitals, al conjunt de la societat. I fins aquí el repte número 2. Moltes gràcies.